El matí de Catalunya Ràdio. L'atur continua creixent i les perspectives que va emetre el govern Rajoy divendres són molt negatives. Jo no és que sigui molt optimista, perquè un pacte d'aquestes característiques ha d'estar sobretot demandat i capitanejat pel govern, no? I sembla que en Rajoy mira cap a una altra banda. La reforma laboral creu que la derogarà o no? Bueno, a mi em fa l'efecte de que no la derogaran, però en tot cas... jo crec que hem de poder situar algunes altres perspectives, no? Jo avui em conformaria com que fessin una moratòria fins que l'atur, per exemple, arribés al 15%, perquè si aquesta reforma està feta per generar ocupació quan hi hagi creixement, doncs esperem que hi hagi creixement i no l'apliquem ara, que el que està fent és ajudar a la destrucció de desocupació. Ho dic perquè la política és molt difícil que rectifiqui, no? I hem vist com els mitjans de comunicació més afins al govern doncs comencen a treure estadístiques que totes són falses, perquè hi ha una cosa que no és discutible, que és que els ceros han crescut, s'ha multiplicat per 3. Evident. I les raons per aplicar aquests ceros cada vegada són menys raonables. Deia que ahir va ser un èxit de la gent, que veurem quin és el futur dels sindicats. En qualsevol cas, vostè ha estat reescollit com a secretari general de la UGT, encara en l'últim mandat. Un mandat... que ve com a conseqüència de les circumstàncies econòmiques, socials, nacionals de Catalunya, però en tot cas això ja ha passat, ara hem de treballar 4 anys. Jo no parlava tant del futur dels sindicats, que crec sí. Que està plenament garantit, parlava de la unitació de la unitat sí. Dels sindicats que vostè em feia... Comissions Obreres i UGT. Que vostè em feia referència. Jo crec que els sindicats estem bé o malament, és igual. És l'instrument que tenen els treballadors. En aquests moments, a aquest país s'agrada molt doncs parlar de les coses que envolten i del fons. I ara no es tracta de parlar dels sindicats, perquè hi ha gent que vol situar el 1er de maig com un gran èxit dels sindicats. No, dels sindicats no, de la gent. Home, hi ha un canvi, per exemple, amb l'UGT, un canvi. És a dir, es posa d'una manera explícita dintre del programa el fet d'obrir una secretaria per tenir en compte els moviments socials. Dos secretaries, una pels moviments socials, perquè també hem de trencar aquesta idea de que els moviments socials ens fem la competència, som plenament compatibles, sumem, i cada vegada hem de sumar més gent, més plataformes, amb les nostres diferències, però amb una meta comuna, que és aliviar la situació que en aquests moments pateix la gent del nostre país, i és igual que vinguin des de les hipoteques, des de l'escola, des del moviment veïnal, des del moviment estudiantil, hem d'anar sumant, i després, doncs, també una passada decidida, que jo espero que també la puguem fer conjuntament, per tal d'apropar-los als aturats. I no és que hagin estat allunyats dels aturats des del punt de vista de les demandes polítiques, perquè totes les nostres reivindicacions són i van en la direcció de crear ocupació, sinó que fonamentalment el que pretenem és que la gent que fins ara ens tenia a prop, perquè aquesta crisi fa 5 anys que està, i que ara no ens té a prop perquè nosaltres no estem als barris, estem a les empreses, doncs que ens pugui sentir a la vora seva i sobretot també ajudar-los amb iniciatives que algunes associacions d'aturats s'estan posant en marxa de caràcter cooperatiu. Crec que aquesta és una tasca que hem de fer i que hem de reconèixer doncs, que aquest és un punt feble de les organitzacions sindicals que hem d'omplir. No pot ser que estiguem ballant tots el ball que marca la senyora Merkel. En aquest sentit, doncs, els governs han de ser valents i han d'exigir polítiques doncs, que mantinguin l'austeritat amb el millor sentit de la paraula, perquè l'austeritat, els avis sempre l'han situat com una paraula doncs, de gastar el que s'ha de gastar i no el que no s'ha de gastar, però en tot cas sí gastar el que s'ha de gastar, i en aquest sentit s'ha de fer un canvi, perquè si no hi ha creixement econòmic no n'hi haurà de recuperació econòmica, i a més la gent ha d'arribar a la recuperació econòmica. A mi fa l'efecte de que de vegades els governants no se n'adonen. L'altre dia el senyor Floriano aquest parlava d'estadístiques. No ens hem de deixar emportar per les estadístiques. Els aturats i les aturades del nostre país no són estadístiques, no són números, són persones de carn i ossos que no hi arriben a final de mes. I aquesta gent ha d'arribar a la recuperació. Jo crec que és el que ha de fer la Unió Europea. Doncs segurament per ell doncs, és fàcil demanar paciència, no? Perquè de vegades tenim la sensació que tenim un govern doncs, que cada 24 hores un membre del govern diu una cosa diferent i que el president del govern no s'entera del que passa al país.
Senyor Álvarez, un plaer tenir-lo aquí. Moltes gràcies. Ara, més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio.